La Diputació de Barcelona ha destinat una subvenció de més de 720.000 euros a les entitats que gestionen habitatges socials. En aquest aspecte, Terrassa és la tercera localitat de la província amb més pisos beneficiaris d'aquesta convocatòria, només superada per Barcelona i Calella. En total són 72 els immobles terrassencs d'inserció social que han estat subvencionats, dels quals 54 estan gestionats per l'associació Prohabitatge. Nosaltres amb l'Ajuntament tenim tot un programa que funciona com una mena d'estratègia municipal per donar resposta a la situació de sense llarisme a Terrassa i bàsicament serveix per fomentar i potenciar els processos d'inclusió. Els habitatges d'inserció es destinen a aquells casos que requereixen una atenció especial amb el seguiment i la tutela d'un treballador social durant un període determinat. Formen part de col·lectius molt diversos, com ara dones afectades per la violència masclista, persones amb drogodependència, sense llar, trastorns mentals, famílies preceptores de prestacions molt baixes o joves extutelats, entre d'altres. La idea és fomentar l'autonomia fent un treball sobretot en les competències. Primer fer un diagnòstic de les competències de les persones i de les famílies i poder fomentar des del minut zero la recerca d'un habitatge autònom i a més d'aconseguir l'habitatge, de tenir les eines per poder mantenir-lo. Tot plegat és fruit d'una estratègia coordinada entre les entitats i els serveis socials de l'Ajuntament. En aquest cas, per atorgar la subvenció, des de la Diputació s'ha valorat l'existència d'un programa d'inserció social desenvolupat per l'entitat i també el compromís i el suport de l'Ajuntament del municipi.